Hola Menorca, mos tindrien que remuntar a l'hivern passat per trobar una situació com la que estem visquent i la que viurem les pròximes hores, i és que se formarà una potent borrasca, una potent pertorbació. Inclús hi havia uns mapes que indicaven que podia tenir aspecte tropical, que podria ser format ser un medicane. Medicane ve de la paraula, de la unió de dues paraules, d'huracan i de mediterrània. Un medicane és un huracà mediterrani amb petita forma, per dir-ho així, però que pot ser molt efectiu, i és que la combinació de tant de fred amb alçada, d'aquesta humitat i una baixa que es formarà, a vegades, si es forma molt ràpidament aquell concepte de ciclocènesi explosiva, es pot recargolar, inclús pot tenir un ull aquestes borrasques, és a dir, que una borrasca potent que hi ha que seguir molt hora per hora, perquè la veritat és que tot això pot baratar. Aquesta borrasca al final pot ser més fluixa o pot format-se més a l'est o més al sud i ja no afectar tant Menorca. Però això sí, el que de moment indiquen les prediccions de l'Institut Nacional de Meteorologia és que ens venen 3 dies amb fenòmens molt importants i que ja us dic que hi ha que seguir al tanto. Ja no m'enred més, anant per la previsió. Avui divendres el vent de nord començarà a arreciar amb força, avui que vespre ja bufarà fort. Les pluges aquest divendres s'han tingut una pausa darrere molts de litres, ja hi ha punts de Menorca que superen els 80 litres per metre quadrat, amb aquestes calamarsades, tronades, qualque cap de fibló, qualque mànega que s'ha vist damunt la mà, és a dir, que dies de temps severs. I per demà dissabte, per demà dissabte el temporal agafa força, tenim moltes alertes. Sense anar més en fora, demà tindrem una alerta taronja, una alerta molt important per mala mà, força buita a la mà, i això són onades d'entre 4 i 6 metres, puntualment de 10 i podrien superar els 12. És a dir, temporal de primera magnitud a la mà, però atenció a terra, una alerta també per ràfegues de vent de fins a 100 km per hora, és a dir, que un temporal duríssim de vent, que a més ve també acompanyat amb una alerta groga per precipitacions. L'Institut Nacional de Meteorologia marca que podria ser un dissabte amb molts aniulats, moltes tempestes, ruixats, calamarsades, és a dir, que un dia dolent, per dir-ho així. Temperatures 16 de màxima i 11 de mínima. Per diumenge, pràcticament ben igual, les alertes segueixen igual, alertes taronges a la mà, aquesta mar molt brava, aquesta mar amb onades de fins a 12 metres, lògicament que ningú surti a navegar a la mà, i si us atracau a veure el temporal, molta precaució també, amb aquestes ràfegues a terra que també poden superar els 100 km per hora. Un altre dia de pluja, precipitacions, si al final s'atraca molt la borrasca, poden ser importants, poden deixar molts de litres, acompanyades de tempesta, i màximes una altra vegada de 16 graus i mínimes de 11. El vent farà incrementar moltíssim aquesta sensació de fred i de dies de ple hivern. I dilluns la veritat és que encara continua donant molta aigua, molta precipitació, moltes tempestes, aquests vents de nord, temperatures potser un poc més altes, de 8 de màxima, 11 de mínima. Els vents de nord en principi ja no tindrien que superar aquests 100 quilòmetres, ja tindrien que ser un poc més fluixos, però així tot seguiran bufant forts, i ja veus que mos espera un cap de setmana molt complicat. Dilluns farem un resum de tot el que ha passat, xerrarem de la previsió de la setmana, que encara quedarà una setmana inestable, encara dona precipitacions per més dies, però si al final es forma aquesta borrasca, que per cert ja té nom, li hem posat el nom de Blas, és a dir, que imagineu-vos que perquè una borrasca tingui nom és perquè tindrà molta consistència, i aquesta borrasca Blas, que ens afectarà les pròximes hores, dilluns veurem com ho ha fet i de quina manera. Res més, passau molt bon cap de setmana i, això sí, molta precaució.